shit burn. Ara sí, benvingudes, benvinguts, què tal, com esteu? Què tal? Què penseu de la meva nova casa? Benvingudes, portava molt de temps sense veure-us, portava molt de temps sense poder parlar a una càmera. No, mentira, que darrere de la càmera estan Marco Lilla i Luis Blaine. I una mica de públic temporal, però quines ganes, aquí estem, mi nuevo plató i en calces. Segurament, durant tota la temporada, el que més veureu sigui el meu cul, però bueno, crec que el tinc prou bonic, així que bueno, si us canseu, m'ho dieu i ja està. Se m'han allargat les vacances, com a Ricomà, no passa res, però ja estic aquí. I estic aquí perquè jo sé que vosaltres no connecteu amb l'actualitat, sinó amb mi, així que com estem a mitjans d'octubre a Tarragona? Revolinxi. Revolinxi per què? El tema del lloguer... Bueno, no, el tema del lloguer està bé. El tema del lloguer crec que és assequible, que hi ha bastants llocs a Tarragona per viure. L'únic requisit que has de tenir per trobar un bon lloguer és no ser d'aquí. Vull dir, que vinguis de fora i llavors tens tots els pisos turístics que vulguis, no passa res. Però jo això que diuen que el lloguer està tan malament, no ho crec, no ho crec. Perquè no sé si us heu fixat, si no, a Twitter està ple de fotos, galeries de fotos, de matalassos, mobles, al costat dels contenidors, diferents punts de Tarragona. O sigui, no em crec que la gent netegi i digui, bueno, vaig a tirar el matalàs. No, això és que s'estan mudant, o sigui, hi ha mudances, hi ha activitat. O això... O també és una possibilitat de que la gent d'Esquerra, la seva campanya d'oposició hagi començat ara i es dediquin no, a recol·lectar, m'imagino, a Mari López per la nit anant a agafar matalassos de no sé on i ficar-los a contenidors per després fer la foto hater. No sé si és així, si és així, Mari, si alguna vegada si t'ajuda, doncs jo per una cervesa t'ajudo, no passa nada. Després, tema de lloguer, hem dit que regulinxi, tema d'aparcaments, més regulinxi encara, perquè, bueno, no sé si ho sabíem, no sé si viviu molt a Tarragona, si us desplaceu molt a Tarragona, o et parlo a tu, l'única persona que utilitza patineta a Tarragona. És difícil aparcar barat a Tarragona. És difícil aparcar en zona blanca a Tarragona perquè la zona blanca és una mica ciutadans, està a punt d'extingir-se, vale? Vull dir, no queda zona blanca a Tarragona i amb el canvi d'estació a la tardor hem canviat de color. Sí, poetissa me llaman, efectivament. I un dels exemples és que el barri del Port ha canviat de color. Abans tenien zona taronja, d'aquesta que es paga un euro, que bueno, va bastant bé, i ara han canviat a zona verda. Vull fer un aclariment pels que m'esteu veient, escoltant, i també per Viñuales Calienta que sales, l'alcalde, ja té canviat el mode, no te preocupes, que ja ha salido. Zona verda, per molt que li diem zona verda, no vol dir que naturalitzis la zona ni apostis per la zona verda de veritat. No, vale? Vull dir que no per això estigueu canviant zona taronja a zona verda, que no compta. Vale? Llavors, jo des d'aquí volia enviar un missatge de suport als del barri del Port, perquè imagineu-vos, no? Vius al barri del Port, que bueno, vols aparcar, trigues una hora en aparcar i al final aparques a zona verda perquè no trobes res més. Pel que sigui, se t'oblida pagar, arribes... t'han ficat multa i el pitjor no és que t'hagin ficat la multa, és que hi ha hagut una tempesta i el cotxe se te l'ha emportat l'aigua. Per això jo crec que des d'aquí torno a la meva petició dels del barri del Port, almenys jo a tope amb vosaltres de que torni a la zona taronja, però almenys que us donin el pack aquest d'unos manguitos, una barca, i òbviament que les barques no hi hagi zona verda, que puguis aparcar-la on vulguis, vale? I després, ja per anar acabant, a veure, ja sé que la política us avorreix, a mi també, igual no estem molt connectats. Ràpidament, us dic com estan les coses a l'Ajuntament. Estan manant els socialistes, vale? A l'oposició està Esquerra Republicana, amb Maria Roig al capdavant. Ricomà s'ha jubilat, si el veieu, doncs, inviteu-lo a algú, jugueu amb ells de dominó com vaig fer jo, vull dir, doneu-li una mica de conversa. Ciutadans, doncs, bueno, el que he dit, està al bord de l'abismo. Si veieu a Lorena Lafuente, doncs, una abraçada, Lorena, un beso. I després està Jordi Sendra, que està allí com filtreando, està allí a veure si es fa a Viñuales, perquè vol entrar a govern. Llavors, això fa que Collado d'en Comú Podem estigui una mica gelós, perquè ell també volia. I jo crec que Collado es pensava que ho tindria com més fet amb Viñuales, però no. Llavors està ahí el triàngulo amoroso. I per la seva banda, la Tacones Lejanos pues, segueix trepitjant fort. Vull dir que ella va a su bola. Llavors, aquest trio, què passarà? No lo sabe nadie. Jo us prometo que cada setmana us estiré dient una píldora de com avança la telenovela de l'Ajuntament, que jo crec que abans de Nadal ja tindrem desenllaç.
Així que, bueno, estrenem, estic molt contenta, pedazo plató. Una mica de canvi, però segueixo sent la mateixa golfa. Crec que segueixo medint el mateix, les pulseres crec que tinc les mateixes. La camisa crec que també se l'han quedat, però bueno, millor, així vaig canviant i no us penseu que no la netejo, vale? I amics, amigues, tarragonins, tarragonines, per fi, no sabíeu les ganes que tenia de tornar, i com millor que en calces. Ens veiem cada setmana.